nosaltres aquí el senyor Pau Esglésies, director de cinema, periodista i escriptor, que avui ens parlarà de la seva última pel·lícula, La destrucció de Barcelona, basada en la legislatura dels últims anys en l'Ajuntament de Barcelona. Molt bona tarda, senyor Pau Esglésies. Bona tarda. És per nosaltres un gran honor que hagi acceptat aquesta entrevista per parlar-nos una mica de la seva pel·lícula, La destrucció de Barcelona. Com va sorgir aquesta idea? Bé, la idea sorgeix el 2015, quan l'Ajuntament de Barcelona passa a formar part del govern dels comuns. I la ciutat, doncs, bé, comença a patir canvis a pitjor i bueno, durant aquests anys la destrucció és més que evident. Ho entenc. De manera que és una pel·lícula de ficció que vol denunciar una situació molt real. Evidentment, tot embolcallat en un context d'exageració i fantasia. Els personatges són fidels a la realitat? Els personatges estan inspirats en els personatges reals, però no són tan malvats. Bé, haurem de veure-ho. Estic pensant en la malvada alcaldessa, i teniu tota la raó, però sense entrar en els personatges, ens podria fer un breu resum de l'argument? Sí, l'argument és molt simple. Un androide controlat per Madrid és enviat a Barcelona a través del rei. Amb el propòsit de controlar la ciutat. Però res de política, eh? Camuflant de progressisme les seves accions. La cosa se'ls en va de les mans i la ciutat acaba sent destruïda. Doncs pinta molt interessant i també molt real. I sense entrar en política, però amb els evidents resultats que ens està donant l'actual consistori, que són els que són, no li haurà resultat difícil inspirar-se, oi que no? No, en absolut. Els escenaris són escenaris reals. Pràcticament no han hagut de ser modificats. Només cal passejar-se per la ciutat i veureu que la destrucció és present a tot arreu. Malauradament és així. La preparació dels personatges, a més, ha comptat amb la inestimable col·laboració de la regidora Janet Sanz. Com ha estat aquesta col·laboració? Bé, ha fet tot el possible per apropar-me al món dels comuns, que són els dolents de la pel·lícula. Sí. És una noia molt maca, la veritat és que costa de creure que estigui immersa en tot el món comuner. Sí, de debò, jo és que pensava que eren tots de la mateixa corda, la veritat. Bé, és que jo no tinc cap preferència política, eh? Faig aquesta pel·lícula com a ciutadà del món. I llavors, què pinta aquest llaç groc que porta aquí a la camisa? Ah, això? Sí. És una mostra de suport als afectats per la endogamiosis. Com? Perdó? Serà potser endometriosi? Això, l'endometriosi. Bé, doncs llavors podem dir que és una visió apolítica d'una pel·lícula tremendista? Sí, exacte. He comptat també amb la col·laboració de l'empresa de Sant Boi, NASA FX, que són meravellosos. Des d'aquí els vull saludar. Hola! És important plasmar la catàstrofe en el film. I el final de la pel·lícula sorprendrà a tot el món. Doncs haurem de quedar a l'aguait d'aquest final de sorpresa, perquè no tenim més temps. Moltes gràcies per estar aquí avui amb nosaltres, senyor Pau Esglésies. I ens veiem la setmana que ve aquí a la mateixa hora que entrevistarem el senyor Pedro Almodóvar. Molt bona tarda.